Hola, us explicaré el truc de màgia d'endevinar la carta o predicció de la carta. En aquest cas necessitem tota la baralla de cartes de pòquer o d'espanyola i remenem bé les cartes perquè no pensin que les hem manipulat. Podem donar a algú les cartes perquè les barregi també o que les inspeccioni. Un cop estan ben remenades, els mostrem que que estan totalment desordenades. Molt bé. I que són normals. I ara podem tornar a remenar, per si de cas. I ara anem a fer una predicció. Jo apuntaré un número d'una carta. I aquesta predicció la guardarem ben guardada aquí. Posarem aquí, que tothom la vegi i no la tocarem. I ara demanem a algú del públic o al nostre ajudant que ens digui un número de l'1 al 10. En aquest cas ens diuen el 7. I contem 7 cartes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Molt bé, les deixem aquí. Demanem un altre número de l'1 al 10. Ens poden dir el 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Les passem a sota. Tornem a demanar un altre número, el 3, 1, 2, 3. Aquestes cartes demanem que ens les posin entremig. Juntes o separades. I un altre número, el 5, 1, 2, 3, 4, 5. I les deixem aquí. Recuperem aquestes 7 cartes. Demanem un altre número, del 10 al 20. I ens diuen el 16. Contem 16 cartes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 i 16. Ara demanem un altre número de l'1 al 10, com per exemple el 3, i les passem a sota. Un altre número de l'1 al 10, ens diuen un 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, que els demanem que les posin entremig, juntes o separades. I un altre número que pot ser el 5, 1, 2, 3, 4, 5. I les deixem aquí. Recuperem aquestes 16 cartes i els demanem que facin la resta entre aquests dos números. 16 menys 7. En el cas són 9, veritat? 9 i 7, 16. Doncs aquest 9 és el que ens portarà a la carta que jo he pensat. A veure si és així. Contem 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I si tot ha anat bé, fem servir la màgia perquè aquí surti la carta que jo he pensat. La deixem aquí. Podem omplir el paperet per donar més emoció. Veiem que és l'1 de copes. Sí? I si tot ha anat bé, això d'aquí serà l'1 de copes.